Xupa-xupes. Xupa-xupes. Aneu, correguer. Sou una panda de fills de puta, t'ho juro. Pica, pica! Més força! Oh! M'acompanyeu fins a casa, sí o no? Sí! Jo no? Hombre, mamà, m'acompanya a mi. Oh! Epa! Cappuccino! Quan arribi no em dutxaré. Jo em dutxaré, jo em faré una palla ara. M'he fotut una palla abans de marxar. M'he corregut. Ara en sèrio, Eric, tu fas així? Sí, em quedo dormit, jo. Està de puta mare. Pol. Què passaria si ens trobés una polla a la boca, Pol? Em dóna tot voltes. La mossegaria i te la menjaria. Oh, sí. La mossegaria. Algú tornarà cap allà, molt cap allà. Guille, tio, has de pillar puto. No, Guille. Sí, tens tot negre. Capullo, que petes dos ulls. Tens tot negre, Pol. Petes dos ulls, Para. A veure, Pol. Hòstia, Agustino, ¿estás grabando o no? No, que tens una... Este... Vaya cara. Carrasco, Dios. Algun divendres aniràs cap a Tegara? Vale, tira. Está verd. Guille. Espereu-me, primos, tio! Hola, le trepitja la bossa! Mira, mama. Hola, Anem a la piscina del Carrasco. A la piscina del Carrasco! El móvil ple de sorra! Em pegarà. Anem a veure com el pega. Corre, anem a veure com el pega. Com el pega. Que no un cotxe, que un cotxe! Jo l'agafo. Eric, no destrocis coses! Mayo, tio. Que t'està mirant la vella que hi ha amb un francotirador. El Guille! Hola. Albert és famós amb el vídeo, Qui? Hem arribat. Quim. Ja hem arribat. Bum. Eric, para, no tiris merda. Ula, vaya. Cuidao! Felpudo. Ja hem arribat. Bum. Ah! Burro. ¡Policía! Hostia, la poli. Pero que no van a parar, tranquilos. ¿Cómo que no? ¿Tú qué sabes? Mira este sin manos. Guille, las bragas de Temara. ¿Qué pasa aquí, joder? ¡Ah! Le cago el caos, tío. Hola, ¿seguro? Sí, me podría venir a la comer. Hòstia! Eric, t'estic gravant la cara, Pero para! Eric, somriu. Però si vas borratxo. Vas pedo. Corre, nois. Correu, nois. Tenim la poli, tio. No l'entenyo, pugem cap a dalt. Franqui. Està allà baix, capullo, que sembla... Que és un semàfor. Sí, l'Agustí. Eric, m'acompanyes a casa amb la moto? Sí, Hòstia, Eric, no tenies? Home, sí tenia, Sí tenies. T'he amagat el cony. Oh, m'hauria posat opiònic, tio, això sí que m'infecta. Què t'ha fet? El Pol m'ha trencat una barra de plàstic a la cama, tio. Però no ha sigut la farola. Hola! Tienes que has posat una tirita del pinipon. No, però no em fa mal, el que passa que tinc poques amiguetes. Joder, això és el que toca aquella vara. El cony de la Melody. Coses. Un neu. Yo no tomo nada. Que sí,
A l'estació agafar un tren. ¡Mira al Marina! ¡Alades! Gilipollas. Pol. Ah, vale. Que me invita un cubanito. ¡Rasco! Al final se quedaria ni... A cotxe! Aquí se quedaria. Uah, aquest reportatge quedarà a la història. Hijos de puta, chupármela, cabrones. Ah. Chupapollas, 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 chupapollas. Ve, chupa, chupa, ve. A la història. Me vas a comer el rabo entero, hijo de puta. A la història, a la història. Agustí, mira. Et diré 4 coses. T'explico la història de Ronaldinho? Mira, tot va començar quan No, Ronaldinho que ja l'he sentit. era petit. Hòstia, història del Ronaldinho era un home molt polític. Quita l'orella. Era educat. Cuidao. Era educat i senzill. Oh, m'he rajat. Ronaldinho no tenia ni per una puta barra de pa. Ronaldinho tenia uns pinyos que ni el dentista li podia operar. I per això Ha fet un rodolí. Jo- Xupeu-me-la tots. i obria les llaunes amb les dents. Sí, li deien el abrelates. No, com per a al les futbol. No, el plàtan no. A veure, calla. Llavors, Guille, sisplau. Merda! Tio, per què li dius? Perquè no tocava. Què passa? Que hi ha una merda. Clar, per això. La m'he rajat. vale, llavors, Sí, Ronaldinho un dia va començar a futbol sala. sí. Però clar, futbol sala jugava al saló de sa casa. Bueno, que no tenia, era una puta xabola de merda. A les faveles. Sí, i jo em cago en el seu pare, saps? Van venir del Call of Duty i van matar tota la seva família. Clar, va fer un duelo por equipo express, va anar a fer un scratch i li va fotre pel cul. Un lo? Un lo? Ja, va amb la llanta. Uno està traient xispes, boig. Ho has vist? Vale, aquell està mort. Vale, aquell home Hòstia, és narcotraficant i cocainòmer. i peta. Guille, això no és Call of Duty, ¿vale? Me cago en tu padre. Vale. Tot seguit, Ronaldinho Sí. va decidir, com es va fer gran, va dir, doncs vaig a jugar a futbol gran, perquè és per gent gran. Majors d'edat. Majors de 78 anys, grans que tinc a la cara, bum, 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 xoque, callejeros, publicidad, calgonit. Em fico aquí Censura perquè... candidatos para... Mierda, no me sale el refrán. Ei, estos hijos de puta chupa. No correu, tio, que el Carrasco no pot. Vale? Llavors, tot seguit, Sí. Ronaldinho va decidir... Claro, no tenia nada. Estava a la ruïna. No tenia ni un euro, No tenia ni un euro. Vale, sí, decidió apuntarse a hacer las pruebas de Paris Saint-Germain, Un equipo que, bueno, juega más bien al golf, al fútbol, pero la chupa igual. La chupa. Como Maradona. Sí. Dijo que la siga chupando, pelotudo. Vale. I aquí... Vale. I aquí s'acaba la història. No. Tot seguit. Sacant la boca, subnormal de mierda. Em fico en aquest cantó perquè el Carrasco... Hòstia, que em mato. Narcotraficants, cabron. Fills de puta i maricons. Exactament. Jo m'hauria d'anar cap a casa, perquè el meu pare em fotrà pel cul totes les nits rodones, així ben fort, ahí, oh yeah, fuck it, oh yeah, hard it, Pues la teva casa està a l'altra punta. No, perquè vaig a casa del meu pare, hòstia puta. Jo no estava a casa del teu pare. A lo quinte coño del món. Vale. Ah... Espiar-me ja, tio. Bueno, tot seguit, Ronaldinho va anar a una travessia de Brasil. Allà es va ficar de coca fins als collons, Sí. amb Robinho i companyia. I amb el Rijkaard. Amb Drogba, Kluivert, amb selecció de Brasil com Van der Sar, Cesc Fàbregas, Puyol, tots aquests que són molt comuns a la selecció, de la Seleção. Com li deia Seleção. La Seleção me chupa el pao, ¿vale? El pau. Pezuña de camello, cabrón. Entonces, Ronaldinho se puso de cocaína hasta los huevos y ya está. Se ha acabado la historia. Sí. Punto y final. Callejeros, Allà voy. allá voy. Chúpame el prepucio. Ha quedat a la història aquest vídeo. Corten. Ah... Oh, jo t'acompanyo. I després baixar. Hola.
La cámara oculta. Toto, ningú va cap allà, no? No! Primo, tú, bájala. ¿De más te acompañaría? Ah. Para, tío. He dicho, el libro que está. Vele algo, tío. ¿Está Sherry? Sherry, crack, Sherry. Son amiga la cámara, son amiga la cámara, nano, no vaya a ser que... Claro, es que no es verdad. La liamos, ¿eh? No es veo, res. Tardan, ¿eh? En caminar, cabrons. Ah, que maco! Hòstia. El Carrasco fica el que cantó, que... Que no se'l vegi, hòstia. No, que no caiga. El posaràs al Facebook? No sé. Xua, No, estàs gravant alguna cosa, perquè per gravar el terra, grava'm aquesta fill tan guapa que tinc. No, estic gravant les fotos que passen. Després, feliç. Ah, t'he gravat la cara, hijo de puta! No per amar aquell. Hòstia. Hi ha un huevo de penya i això no m'agrada perquè tinc que tornar a fer la casa. Bueno, només et violarà uns 30 cops. Paves? Bueno, de tot. Ah, que asco! Ah! Ara ja està dit. Eric, tio, me l'has fet perdó i l'altre cop. Eric, riu el teu estil. Més. Que si no penso riure. No. Carrasco, fet alguna cosa divertit. anat tot a l'ull. Eric, què t'ha passat? Pol, m'ha rajat... Ara! Ai, si teniu una sola aquí, faig així. Ai, Tu tenim allò, xica?